10 plantes d'interior ideals per a regalar. Voleu regalar una planta d'interior però les opcions són tantes que no sabeu per quina decidir-vos? Calma! En aquest vídeo us explicarem quines són les més boniques i fàcils de cuidar. Amb aquestes segur que l'encertareu. Teniu un sopar a casa d'uns amics i voleu quedar molt bé? Aleshores escolliu una monstera o costella de dam. Està més de moda que mai. Ara també hi ha varietats de fulles petites, molt decoratives i sobretot originals. Si la planta és per a una oficina, la millor opció és un spatifili. A part de ser una planta bonica i fàcil de cuidar, actua com a filtre purificador de l'aire. La varietat de spatifilis és enorme, grans i d'esfulles molt amples i de fulles petites i abundants flors, molt alts i fins i tot minis. Voleu fer un regal romàntic? No ho dubteu, un anturi, la flor de l'amor. Les seves fulles i flors, en realitat espates, tenen forma de cor. El color de las flores son de lo más diversos. Tienes muchas opciones. Si a la mare li agraden les plantes de flor, sempre és un encert una orquídia phalaenopsis. És extraordinària la gamma de colors i dibuixos que llueixen les seves flors en forma de papallona. Sempre que la planta no es regui en excés, les flors poden durar entre 2 i 3 mesos. Si la planta és per a algú que no disposa de gaire temps per a cuidar-la, us recomanem una Beaucarnia recorbata o cua de cavall. Aquest decoratiu arbret semisuculent pot aguantar la falta d'aigua i pràcticament es cuida sol. Una altra planta ideal per a gent amb poc temps o poca experiència és el decoratiu tronc de Brasil. És una de les plantes d'interior més habituals per la facilitat de manteniment i la llarga vida. Voleu una planta que sembli un ram de flors? Aleshores, una Begonia elatior. La gamma de colors és amplíssima. A més, es pot tenir a dins de casa o a l'exterior protegida. El missatge ha de ser ànims. Doncs escolliu un croton. Les flors de les seves fulles no tenen rival i en un repertori de variacions extraordinari. Venacions, puntejat, taques... També és molt variada la forma de les seves fulles i la grandària de les plantes. Per a encertar amb un fan de la decoració, els ripsalis són un encert segur. Aquests cactus epífits, d'origen tropical, recorden llargues cabelleres o perruques despentinades. L'efecte penjant de les llargues i fines tiges carnoses és d'allò més bonic com a decoració viva. Però per a sorprendre de veritat, res com un clavell o clavellina d'aire. No necessiten terra, per tant es poden col·locar dins d'un recipient de vidre, una copa o una bola transparent. O es poden inserir en un filferro o una espiral, com si fossin escultures vives. Una vegada escollida la planta, ha arribat el moment d'embolicar-la per a regal. Recordeu que el test també és important de cara a l'efecte final. El centre de jardineria s'ocuparà que el teu regal llueixi encara més espectacular. Per últim, uns consells sobre com tenir cura de les plantes d'interior. Perquè es mantinguin sanes i boniques, cal evitar regar-les massa. El substrat s'ha de secar abans de tornar a regar-les. És important evitar que la base del test s'envassi. La pols s'elimina amb un drap humit sense utilitzar brillantadors. I les fulles s'han d'humidificar amb freqüència. Han de rebre l'adob per a plantes verdes dissolta a l'aigua de reg al llarg de tot l'any. És important revisar les fulles per a detectar la presència d'alguna plaga o malaltia, com més aviat millor, i aplicar el tractament adequat.